Liciten el projecte per obrir un vial per l'interior del condicionament terrassenc. L'objectiu és connectar el carrer Joaquim Folguerola i el passeig 22 de juliol. Les empreses interessades poden optar a aquesta fase dels treballs fins al 27 de novembre. El pressupost és de 100.000 euros. L'Escola Pia reforça la tasca d'una educadora social al centre per treballar per la inclusió i lluitar contra l'abandonament escolar. Ho fa gràcies a un conveni amb l'empresa de restauració Hostesa que les dues parts han signat aquest dimecres. Nous canvis al Terrassa. Miquel Ezequiel deixa de ser el director esportiu del primer equip. Assumirà el càrrec de director tècnic del futbol base i en el seu lloc el Consell d'Administració ha contractat Antonis Antoniou. Un projecte preveu obrir un pas intern a l'edifici del condicionament terrassenc. Les obres, que han de connectar el passeig 22 de juliol amb el carrer Joaquim Folguera, podrien començar a principis de l'any que ve. Tot plegat implicarà també la remodelació de l'equipament, que ha de convertir-se en un centre de cultura popular. El projecte d'obrir un carrer per l'interior del condicionament terrassenc comença a caminar. L'objectiu és adequar els espais per aconseguir connectar el carrer Joaquim Folguera al pati de l'equipament i al passeig 22 de juliol. S'obtindrà així un nou pas intern situat just a la part central de l'edifici. El projecte s'ha licitat i fins al 27 de novembre les empreses interessades poden optar a aquesta fase dels treballs. Està pressupostat postada en uns 100.000 euros. Les feines, però, no començaran fins al desembre de 2024 o gener de 2025. Consisteixen en enderrocar tres dels magatzems situats a la part est de la planta primera. L'espai, obert i diàfan resultant, es podrà fer servir per assajar i també s'aconseguirà connectar el pati amb l'entrada del carrer Joaquim Folguera. Per executar el projecte caldrà, però, fer modificacions per garantir el compliment de la normativa. Així s'han de desplaçar elements de valor històric, obrir una nova porta d'evacuació al passeig o tapiar dos accessos de l'espai de teixidors, entre altres actuacions. Abans d'acabar el mandat, l'objectiu és completar el projecte i convertir el condicionament terrassenc en un centre de cultura popular. El pressupost contemplaria 2 milions d'euros més. La Junta Arbitral de Consum de Terrassa ha resolt més de 16.000 litigis en els seus 30 anys d'història. La majoria han tingut a veure amb les telecomunicacions, el comerç i els subministraments. Les dades s'han donat a conèixer coincidint amb l'aniversari de l'entitat. La Junta Arbitral de Consum de Terrassa, una de les primeres de l'Estat, fa 30 anys aquesta setmana. Coincidint amb l'aniversari, la ciutat ha acollit el Cotran.0, la primera jornada d'arbitratge de consum de Catalunya. Hi han participat una quarantena d'àrbitres, secretaris i secretàries d'òrgans arbitrals de consum. Han debatut, entre d'altres qüestions, el nou reglament del procediment arbitral i com millorar l'arbitratge, una manera de resoldre conflictes sense passar per la via judicial. Posar una eina a la disposició de la ciutadania de poder resoldre's possibles conflictes amb empreses proveïdores, no arribar a jutjats, que la gent normalment quan pensa en conflicte pensa en jutjat, sinó que hi ha eines com és la mediació i l'arbitratge que et permet justament és arribar a aquestes resolucions. Per tant, és un servei a la ciutadania i que una de les conclusions, per exemple, que hem arribat és que se n'ha de fer més pedagogia d'aquest servei municipal. El que necessitem són remeis eficaços, útils, àgils, i l'arbitratge consum ho és, potser més que altres segurament, perquè permet que l'empresari prèviament ja hagi admès sotmetre's a la Junta. De manera que el consumidor que reclama sap que tindrà una solució en què les dues parts han dit la seva i el que digui la resolució arbitral, que és un laude, es pot executar. Això no et passa en altres àmbits. El que es tracta és tenir un client satisfet i quan el consumidor, que és el client satisfet, resol els problemes, està molt més satisfet. Tot i que també li hem de recordar que això pot tenir un pas previ que eviti el conflicte, que és que els serveis d'atenció al client de segons quines empreses funcionin efectivament. En els seus 30 anys d'història, 915 empreses han signat un conveni d'adhesió a la Junta Arbitral de Consum de Terrassa.
Aquest organisme ha resolt més de 16.000 litigis, 14.000 via mediació i 2.000 via arbitratge. Unes altres 1.600 s'han derivat a la Junta Arbitral de Consum de Catalunya. 14.000 sol·licituds s'han arxivat per no acceptació o desistiment. Les telecomunicacions centren bona part de les sol·licituds d'arbitratge rebudes a Terrassa, un 40% dels casos. Un 35% fa referència a casos relacionats amb el comerç i un 14% amb els subministraments. El sector automòbil, el transport, els serveis financers i les assegurances representen percentatges més petits del volum de sol·licituds rebudes. Un conveni signat avui entre l'Escola Pia i l'empresa de restauració Ostesa permet al centre educatiu reforçar les eines per evitar l'exclusió social i evitar l'abandonament escolar. L'acord permet mantenir la tasca d'una educadora social que treballa colze a colze amb l'alumnat. L'Escola Pia va iniciar l'any passat una prova pilot per millorar la inclusió de l'alumnat en risc d'exclusió social. Ho va fer amb la incorporació d'una educadora social, la RUT, per treballar en casos de necessitats socials a primer d'educació secundària. Aquest curs, la feina de la RUT ja s'estén a tota l'etapa, tot i que a la pràctica la seva tasca beneficia també alumnes de la resta. La incorporació de l'educadora ha rebut aquest dimecres un suport econòmic gràcies al conveni que han signat l'empresa de restauració col·lectiva Ostesa, que ja presta el servei de menjador a l'escola, i la Fundació Camins de l'Escola Pia. A l'hora de dinar també es poden detectar aquest tipus de mancances socials. Malauradament, hi ha una correlació entre famílies i alumnes amb necessitats especials amb deficiències en l'alimentació. I, per tant, dificultat per menjar alguns aliments que potser ni han vist mai a casa seva, per acostumar-se a portar una alimentació més saludable. Els resultats que esperem nosaltres a nivell de menjador és això, que aquests nanos tinguin aquesta evolució i s'acostumin a portar una alimentació més equilibrada, més variada i més saludable, que al final els reporta els beneficis cap a la seva salut. L'escola és un reflex de la societat i observem que en aquesta societat doncs, tenim una sèrie de necessitats més de caire d'acompanyament, com deia abans, social, no? I l'escola al final acaba també sent permeable a totes les realitats que hi ha a la ciutat de Terrassa, una ciutat que està creixent molt i que per tant doncs, aquesta realitat hi és. Entenem que des de l'escola podem fer feina en aquest sentit i doncs, l'educadora social és una figura que, com deia, no la teníem, creiem que hauria d'estar a totes les escoles de Terrassa. La tasca de l'educadora social va més enllà dels alumnes que requereixen el seu suport i també acompanyen les famílies. Al final, tota la comunitat educativa se'n sent beneficiada. Un altre dels objectius és combatre l'abandonament escolar, que l'Escola Pia, amb prou feina, supera l'1%, molt per sota del 14% que hi ha de mitjana a Catalunya. En el marc dels actes de commemoració del 25 de novembre, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra les Dones, Junts per Terrassa ha organitzat aquest dimarts una xerrada sobre violència masclista. L'acte ha anat a càrrec de la psicòloga Cristina Valverde, membre i fundadora de GAM Vallès. Aquesta és una entitat d'ajuda a víctimes de maltractament amb l'objectiu d'acompanyar-les i protegir-les. Valverde ha parlat de prevenció i, sobretot, de les conseqüències. Per això ha fet una anàlisi de la problemàtica definint què és exactament una agressió sexual i l'important paper del consentiment. Vam anar a molts llocs, les institucions també, al final, no té res a veure fa 30 anys enrere, que van començar el que tenim avui. El sexual, doncs sí. No? Que et toquin quan tu no vols que et toquin. Ara venia per la ràdio. Dos activistes pels drets humans han denunciat a Terrassa crims d'estat a Colòmbia en un acte convocat pel sindicat CGT. Els ponents denuncien manca de transparència en les detencions i els processos judicials que viu el país sud-americà, immers en un clima de violència. Dos activistes pels drets humans ofereixen una conferència a la seu de la CGT Terrassa per compartir amb els moviments socials la visió actual del context polític colombià. Són dos dirigents d'organitzacions històriques per a la defensa dels drets humans i de la lluita per la situació dels presos polítics a Colòmbia, un país immers en un clima de violència on les detencions i els processos judicials no sempre s'ajusten a llei. Entonces son delitos como la rebelión, la sedición. Sin embargo, el Estado colombiano y su política criminal ha intentado desdibujar ese delito político para convertirlo en conductas criminales de carácter común o convertir, por ejemplo, en terrorismo las acciones políticas de varios integrantes de las manifestaciones. Trabajamos el tema de documentar los casos que tenemos para hacer visibles
quiénes fueron esos hombres que de una u otra manera sufrieron los crímenes de lesa humanidad, que aglutina a las víctimas de crímenes de Estado, de desaparición forzada, despojo de tierra. Entre el 2019 i el 2021 a Colòmbia s'han obert 650 processos judicials contra manifestants a qui sovint se'ls atribueix delictes que no han comès. Aquestes organitzacions tenen comptabilitzades 9.800 víctimes de crims, la majoria crims d'estat, un fet que documenten i treballen per restituir la justícia en tots els casos demostrats. I canviem de tema, Can Parellada va celebrar diumenge la 6a edició del tradicional concurs d'amigues, aquesta vegada amb una vessant solidària per recaptar fons per ajudar els afectats de la Dana a València. Organitzat per l'Associació de Veïns i Veïnes de Can Parellada, amb la col·laboració de l'Ajuntament, va comptar amb gran èxit de participació al barri. A més de gaudir de les migues, els assistents van poder participar en un sorteig solidari amb premis aportats pels comerços de la zona. Miquel Ezequiel deixa de ser el director esportiu del Terrassa. L'equip ho ha fet oficial aquesta mateixa tarda. Passarà a assumir el càrrec de director tècnic del futbol base. En el seu lloc, el Consell d'Administració ha contractat Antonis Antoniou. Antoniou és la màxima confiança del principal accionista, l'empresari grec Constantino Sakiris. S'integra dins el comitè esportiu i serà l'encarregat a partir d'ara de confeccionar la plantilla amb Sakiris i el president Jordi Cuesta. En el comunicat s'afegeix que es preveuen més canvis, una reestructuració dins l'organigrama tècnic de l'entitat, ja que Ezequiel ja treballava dins el futbol base i Antoniou era un col·laborador directe amb la direcció esportiva. El fins ara director esportiu terrassista va arribar a la temporada 2019-2020 per substituir Cristian García. I el Terrassa va empatar 1 contra el Girona en partit de la 8a jornada de la preferent femenina. Un resultat injust pels mèrits del conjunt dirigit per Issam El Assouzi. En la primera meitat, el Terrassa va posar setge en tot moment a la porteria defensada per Núria. Carla Sánchez, la jugadora més desequilibrant, va gaudir de la primera gran ocasió per les locals. El xut de l'extrem del Terrassa va sortir massa centrat. Les arribades van ser constants i només va faltar definir l'última passada per inaugurar el marcador. La recompensa va arribar en el segon temps. En el minut 56, Lídia Rodríguez va posar per davant el conjunt de Souzi. Però el Terrassa no va saber tancar el partit i el Girona es va acabar emportant un punt amb una diana de Maria Fernández. Amb aquest empat, les terrassistes ocupen la 7a plaça amb 16 punts. Un gol d'Issa Piralcova in extremis en l'últim sospir ha donat la victòria del Club Natació Terrassa a la piscina del Mataró en partit de Lliga ajornat. El partit l'havia dominat per complet l'equip de Jordi Millán i, de fet, les terrassenques havien manat el marcador des de l'inici, aconseguint un màxim avantatge de 3 gols, 4-7, al final del tercer quart. Però en els últims minuts, les locals han sortit decidides a remuntar i 3 gols de McDowell i Martina Claveria han posat el 8-8 a 2 minuts del final. En els últims instants, el Mataró ha arriscat per buscar la victòria i ha deixat la porteria, fet que ho ha aprofitat Piralcova per anotar des del mig de la piscina, 8-9 definitiu, i donar els 3 punts al Terrassa. És una victòria de mèrit perquè és la primera derrota del Mataró a la Lliga. Les terrassenques sumen un ple de victòries i són segones només per darrere del Sabadell. Ens ha sortit molt bé 3 parts i l'última part no hem estat igual d'encertades amb atac. I no hem pogut jugar normal, per dir-ho així, però al final, bueno, el cop de defensa, al final de la Issa, és una genialitat d'una jugadora i un gol de mig camp. Però bueno, el partit ha sigut molt disputat, crec que eren mereixedors de partit, perquè realment hem estat 3 parts molt per davant, molt superiors, i sí que l'última és veritat que no podem deixar que el Mataró se'ns apropi.
El club Corfbol Vallparadís ha arrencat la temporada assolint el títol de Supercopa després de vèncer el Barcelona en un partit disputat a Terrassa. El proper compromís serà la segona ronda de la Champions League, que jugarà a Polònia a final de mes. Primer títol de la temporada pel Vallparadís. En dissabte va guanyar la Supercopa després de derrotar per 29 a 19 el KC Barcelona, el seu rival històric les darreres temporades al Poliesportiu de Sant Llorenç. Al partit arribava el guanyador de Copa de la campanya passada, el quadre garenc, amb el defensor del títol de Lliga. I els dos equips no van decebre amb un duel de màxima igualtat i amb dues parts ben diferenciades. Els barcelonins van dur la iniciativa en els dos primers quarts amb un gran encert en el tir. Al descans dominaven per 11 a 13, però el Vallparadís va sortir amb una marxa més en defensa. Va frenar en sec la ratxa encistelladora del seu rival i va començar a guanyar confiança en atac. Al final del tercer quart, el conjunt de Miquel Àngel Tobaruela ja dominava per 19 a 15, una diferència que encara es va ampliar molt més en un darrer període de clara superioritat agarenca. Un títol que a l'inici de temporada veníem d'entrenar molt poquet i, bueno, inici de temporada, molt contents perquè és el rival, lògicament, que jugarem els títols de la temporada i al final, amb aquest resultat de 10 cistelles, doncs ens dona molta confiança per ara la ronda de la Champions, que tenim aquí 3 setmanes. Amb aquest equip de segona part sí que em quedo i amb moltes ganes de competir ja a Europa i a veure a quin nivell estem. La segona ronda de la Champions League es disputarà a Polònia del 26 al 30 de novembre. A més de Vallparadís i Barcelona, també la jugarà al Castellbisbal. El bàsquet Sant Pere segueix intractable en el seu retorn a la primera catalana masculina i lidera en solitari el grup segon de la categoria. Els del Casal van guanyar el Pardinyes Lleida per un contundent 95 a 53. El Sant Pere, que posseix el millor atac i també la millor defensa, va exhibir-se en un tercer període on va anotar 30 punts més. Va ser una jornada rodona per al bàsquet local, amb dos triomfs més en el mateix grup del Sant Pere, el Club Natació Terrassa. Es van portar el derbi vallesà amb el Matadepera per 73 a 91. A la Copa Catalunya Femenina, el Terrassa va encadenar el segon triomf després de superar per 62 a 50 el Sant Fruitós. Martí Gironell ha presentat aquest dimarts a l'Abacus de Terrassa la seva nova novel·la, La muntanya del tresor, en un acte que ha conduït el periodista Xavi Coral. Aquesta obra transporta els lectors a l'època de la Guerra Civil, on un jove escolanet de l'abadia de Montserrat viu una sèrie d'aventures inesperades i es converteix en testimoni de grans esdeveniments. Gironell aprofundeix en la història de creixement, amor i descobriment del protagonista, tot destacant Montserrat com a símbol de resistència i supervivència per la cultura catalana. Si tu has de ser més feliç escrivint només, jo t'hi acompanyo, ens hi llancem de caps. Molt de coses. Jo, si vols, em passo el PDF i jo li donaré permís i segur que trobaràs coses per... Ramon Madau la va portar diumenge a l'escenari del Teatre Principal Conqueridors, una comèdia èpica sobre l'afany de conquesta que tots portem a dins a l'hora que descobreix els secrets d'un rodatge televisiu. En un plató s'hi grava una sèrie sobre la figura de Jaume I, però el rodatge es troba en un punt mort perquè l'actor protagonista no se'n surt i no troba el personatge versemblant del monarca. Els productors es posen nerviosos, però de sobte es dibuixa la possibilitat de l'aparició del mateix Jaume I amb la intenció d'explicar la seva versió de la història. El grup de Roc Sinatra inicia una nova etapa amb assajos a Terrassa. Ho fan després de gravar un EP amb nous temes musicals sota la influència de bandes espanyoles dels 80 i els 90. A més, ja treballen en el seu segon àlbum. La banda de Roc Sinatra, sorgida a Sant Adrià del Besòs, inicia una nova etapa assajant a Terrassa. Després de publicar el seu primer disc l'any 2021, han gravat recentment un EP de 4 temes nous que estan publicant a les plataformes digitals. La banda la vaig formar el 2017, ensajàvem a Sant Adrià del Besòs. Sí que és veritat que ha passat molta gent per Sinatra. Tenim una miqueta de so com Los Suaves, no? Que abans no van treure el tercer disc, van passar molts músics, no?
La formació de rock urbà format el 2017 té influències de grups icònics com Los Suaves, Rosendo i Barricada i segueix apostant fort per les seves pròpies cançons. Ens agrada molt tenir influències de Barricada, Los Suaves, Rosendo, Platero i tu, totes aquestes bandes. I nosaltres també reivindiquem un estil propi. N'hi ha masses bandes tributs, covers, intentem exprimir una mica la creativitat i fem temes propis, sobretot. El nom de la banda prové del mític cantant estatunidenc i d'una pel·lícula espanyola homònima de finals dels anys 80, protagonitzada per Alfredo Landa i per la seva banda sonora, obra de Joaquín Sabina. I al final a mi m'agrada molt Frank Sinatra. I després també ve sobre una pel·lícula d'Alfredo Landa i Maribel Verdú de l'any 88 que es diu Sinatra i va de que Alfredo Landa és imitador de Frank Sinatra i és un tio que no aixeca, no levanta el vuelo, no? I va dir, el meu grup es dirà sí, i així s'ha dit Sinatra. Els músics continuen preparant concerts i ja estan treballant en el que serà el seu segon àlbum, on volen afegir encara més personalitat i autenticitat a la seva música. I l'artista sabadellenc Albert Carnicer torna a exposar a la sala d'art al Suris, del Centre Cultural Social. Fins l'1 de desembre, la pintura i el paisatge es donen la mà en una mostra marcada pel color dels olis de l'artista, que tradueix l'art de pintar amb sentiments. A l'exposició es poden veure paisatges de muntanya, com una nit a una aldea de Galícia o al mateix cim de la Mola. Acabem, doncs, amb l'art de Carnicer. Que tinguin molt bona nit.